Els ciutadans de Barcelona ja es poden identificar amb un smartphone. L'aplicació IDBSN permet dur la identitat digital al mòbil i accedir a diversos tràmits i serveis telemàtics municipals. L'aplicació, que està disponible per iPhone i Android, permet de moment tramitar gestions amb l'Ajuntament relacionades amb el padró, la grua municipal o l'impost de vehicles. Pròximament s'hi integraran altres processos, tant municipals com d'aquelles administracions i entitats privades que en vulguin fer ús. De fet, ja s'està treballant per implantar l'accés al servei de CatSalut. Barcelona, com ha estat durant tants anys, Barcelona mira d'anar al capdavant de la transformació dels serveis públics, perquè el que estem parlant aquí és d'un servei públic com una casa de pagès. A partir d'ara deixem-nos de carnets de paper o de carnets de plàstic o de carnets magnètics. La identitat és una app. I, òbviament, això ha d'estar fet per la senyora Maria i el senyor Josep. No pot ser que això sigui una cosa per frics, per tequis. El projecte compleix amb tots els estàndards de seguretat internacionals per poder permetre, en un futur, que el màxim nombre de ciutadans en puguin fer ús amb tota tranquil·litat. IDBSN és el primer exemple a nivell mundial d'un sistema d'identificació via mòbil. La iniciativa, que s'emmarca en la capitalitat mundial del mòbil de Barcelona, reforça l'aposta de la ciutat en ser un referent global de Smart City.